Més de 150 persones han participat este dimecres en la manifestació convocada al Matarranya en defensa de l'escola pública. La protesta ha arrencat a les portes de l'IES Matarranya de Vallderoures i ha recorregut diferents carrers del municipi fins a arribar a la plaça Major passant pel Pont de Ferro. Professorat, estudiants i famílies han secundat una mobilització que forma part de la vaga general educativa convocada a tot l'Aragó contra la concertació de les etapes no obligatòries com l'infantil i el batxillerat. El motivo principal es la concertación de las no obligatorias, infantil y bachillerato en Aragón, pero nosotros en todo momento lo hemos relacionado también con esa infrafinanciación que tenemos en la educación pública. No debemos olvidar que se han destinado 19 millones de euros a esos conciertos educativos, cuando en nuestras aulas hay unos déficits brutales de personal, docente, no docente, materiales, etc. Els docents denuncien que mentre es destinen 19 milions d'euros als concerts educatius, als centres públics falten orientadors, especialistes d'atenció a la diversitat i personal per cobrir baixes mèdiques. La situació preocupa especialment al món rural, on l'escola pública assumeix pràcticament tota l'oferta educativa. Els centres rurals del Matarranya han fet un seguiment desigual de la convocatòria. En destaca el cas de l'escola de Penarroja, on tot l'alumnat ha secundat la vaga. Precisament este cap de setmana va visitar este municipi la secretària general del PSOE d'Aragó, Pilar Alegría, que es va reunir amb l'AMPA local i va defensar el paper de l'escola pública davant de possibles processos de privatització. Apoyar y defender la escuela pública no es una cuestión de ideología, es una cuestión de justicia. Y por eso yo espero y deseo que la gente se movilice, sea consciente de lo que significa dar la espalda a la escuela pública, despreciar a la escuela pública, porque conocemos la realidad que tenemos aquí en Aragón, somos 731 pueblos y la mayoría, como digo, la única oportunidad que tienen esos chavales, esas familias, es la que le da la escuela pública, y por eso creo que es importante que se nos escuche, que se escuche nuestra voz en contra, como digo, de la privatización a nuestra educación y de apoyo constante a la escuela pública. La mobilització del Matarranya arriba després de les protestes celebrades dimarts al Canyís i Andorra. La jornada de reivindicació va continuar per la tarda amb una gran manifestació a Saragossa.